Les bretolades i l'aigua que hi arriba procedent de la font de la Mare de Déu són els dos elements que expliquen que l'ascensor de la plaça Fra Bernadí de Manlleu s'espatlli sovint. L'equip de govern format per Junts i el PSC s'ha reunit amb l'empresa que se n'encarrega per buscar-hi solució. És el que explicava el regidor de serveis Josep Madrid al ple de Manlleu d'aquest dilluns, responent a la pregunta de Roger Saborit d'Aliança Catalana, que demanava que es destinés un agent cívic al control de l'ascensor. I es va proposar una actuació d'instal·lar-hi una bomba per tal de poder treure de forma automàtica la possible aigua que hi pugui arribar-hi. D'altra banda, s'està treballant amb la possible instal·lació d'una càmera que a més faci la feina de vigilància. El que no es pot posar ja per qüestions simplement de costos és una persona que es dediqui únicament a vigilar l'ascensor. El gran debat del ple va girar a l'entorn de la decisió del govern de desestimar els 69 pisos socials que hi havia previstos a la Teuleria i al carrer Rossinyol. Junts i el PSC van anunciar la renúncia a l'agost després que el ple de juliol aprovés per la via d'urgència el tràmit d'una subvenció dels fons europeus Next Generation, destinada a tirar endavant el projecte. Esquerra i la CUP van ser especialment crítics amb la renúncia en els punts que hi estaven relacionats, que van tirar endavant amb els vots a favor del govern, els dos regidors d'Ara Gent de Manlleu i el representant d'Aliança Catalana. El consistori reconeix la necessitat de l'habitatge de lloguer a Manlleu, només faltaria, ho sabem, i en especial també de l'habitatge públic. Però creiem que això s'havia de definir, planificar i programar seguint unes línies de treball a mig i llarg termini, cosa que no s'ha fet. Des d'Esquerra Manlleu considerem molt greus aquestes decisions, que no tenen en compte la dificultat d'accés a l'habitatge a la nostra ciutat i mostren o bé un absolut desconeixement de la realitat social de Manlleu o bé una línia d'acció legítima però conservadora que marca des de l'inici el tarannà de l'equip de govern. Renunciar a aquests 2,8 milions d'euros i a la possibilitat que es pugui promoure habitatge sense pràcticament impacte sobre el pressupost municipal ha estat una molt mala decisió. Tant la CUP com Ara Gent de Manlleu van fer referència al torn de precs i preguntes a la voluntat anunciada per l'equip de govern de perseguir els empadronaments fraudulents al municipi. Els cupaires van demanar quina solució es donaria a les persones que siguin víctimes d'aquests empadronaments irregulars. Des del govern asseguraven que no es nega l'empadronament a ningú i que la campanya serà contundent amb les persones que hi fan negoci.